Si l'Alta Ribagorça és coneguda, i sobretot la Vall de Boí, és per la riquesa patrimonial que ha conservat lligada als temples romànics, tot un conjunt d'esglésies que fa més de 10 anys que van ser incloses dins del Patrimoni Mundial de la UNESCO, però també hi ha altres temples que són més desconeguts i que tenen molta importància històrica, com és l'església de Santa Maria de Viu de Llevata, consagrada al 1108, fet que la converteix en el temple romànic més antic de l'Alta Ribagorça i on es conserva tot de detalls en molt bon estat. La pica baptismal, que és d'una sola peça, també romànica, l'entrada també de l'entrada de l'església dels no batejats, l'església és romànica de mitja volta de canó, i llavors té 4 columnes, de les 4, les 2 posteriors de darrere tenen dibuixos o inscripcions tant a dalt com a baix, i les dues de davant només tenen les de la costat dret. Un dels aspectes més significatius de l'església és el tipus de campanar que té, que està fet en 2 fases. Sí, tenim la torre que està feta en 2 fases, la primera que és una torre de defensa de 4 cares, i posteriorment es va acabar de construir la part de sobre, que es va fer de 8 cares. Aquest temple va ser declarat Bé Cultural d'Interès Nacional l'any 1985.